Oh Higiella, la més venerable de les benaurades, que puga estar amb tu la resta de la meva vida i que tu pugues estar amb mi amb ànim ben feliç. Oh benaurada Higiella, floreix i brilla en el tracte de les gràcies. Lluny de tu, ningú creix feliç. Amb aquest peant d'Arifró Sicioni dediquem l'oficina mitològica a la divinitat Higiella, deessa de la salut. El seu equivalent en el món romà seria Salus. Del seu nom en grec, Higiella, procedeix la nostra paraula higiene. En aquest arbre genealògic podem veure tota la família de la nostra protagonista. Molts dels seus parents estaven relacionats amb el món de la medicina. Higiella, segons la mitologia clàssica, era filla del déu de la medicina Asclepi, fill d'Apolo, i de Pione, que significava en grec calmant, o pot ser de Lampècia. Tenia diversos germans i germanes, com a germans Telèsfor, el metge Podaliri, el cirurgià Macaon i Arat. Com a germanes, Panacea, la que tot ho cura, Iaso, la que recupera la malaltia, Acceso, la que acompanya en el procés de curació, i Egla, la brillant, per la bellesa del cos humà quan està sa. La deessa va guanyar popularitat al voltant del segle V abans de Crist. Després de les pestes d'Atenes, es van alçar temples per a la divinitat en Epidaure, en Cos, Corint, en Atenes i en Pèrgam, entre altres. El normal era adorar-la conjuntament amb el seu pare. En tots ells es van erigir estàtues de la deessa, representada com una jove xica, elegant i bella, amb expressió de dolçor i bondat, dempeus o asseguda, coronada amb llorer, abillada amb una túnica vaporosa i llarga, sola o amb el seu pare i germanes. A la deessa li acompanya sempre una serp que pot estar enroscada a un dels seus muscles, al voltant del seu cos o reposant en la seva falda. La deessa donava a beure a l'animal gràcies a una copa o bol. Així doncs, els seus dos atributs serien la serp i la copa. Cal recordar que la serp també era l'atribut del déu Asclepi i simbolitzava la curació. Es tracta d'una deessa verge a la qual les dones de la ciutat grega Sició li oferien els seus cabells en sacrifici. És interessant comentar que el jurament hipocràtic comença evocant també la deessa Higiella. Jure per Apolo mèdic, per Asclepi, Higiella i Panacea, per tots els déus i totes les deesses, prenent-los com a testimonis, complir fidelment, segons el meu lleial saber i entendre, aquest jurament i compromís. La curació en el temple. La medicina en l'antiguitat es trobava molt relacionada amb la religió, per la qual cosa la visita als santuaris com el d'Asclepi en Epidaure era el remei infal·lible per a la recuperació de la salut. Els pelegrins malalts que anaven als temples del déu Asclepi i Higiella buscant la seva curació eren rebuts pels sacerdots anomenats asclepíades, els quals realitzaven una selecció encoberta, ja que no tots eren acceptats. Els admesos per a ser curats pel fill del déu Apolo solien ser persones de bona posició econòmica i amb malalties que no tingueren perill de mort. Tampoc acceptaven moribunds ni embarassades. Amb aquesta selecció aconseguien que les seues cures quedaren sufragades econòmicament, que el santuari rebera un incentiu i que s'evitara qualsevol classe de desprestigi, ja que era impensable que amb les cures del déu es produïra alguna mort inesperada. Per a explicar el motiu d'excloure alguns malalts, es deia que eren portadors de malalties a causa de les seues conductes impies, en contra de la moral religiosa. Els que eren acceptats començaven el seu tractament amb ritus de purificació, mitjançant banys, dejuni i abstinència sexual. Després feien les donacions, segons l'estatus econòmic del pacient, i realitzaven sacrificis. Els animals oferits al déu podien ser des d'un bou de color blanc, símbol de fortuna i poder, a un gall, símbol del déu Asclepi. Els pacients dormien en l'Àbaton, una zona del temple habitada per això, prop de l'estàtua del déu,
on feien les oracions dels déus garants de la salut, els que facilitaven arribar al somni sanatori, la incubatio. Aquesta consistia en un tràngol per mitjà del somni, en el qual Asclepi curava directament o transmetia als malalts el tractament. Era freqüent que el déu utilitzara una llengua estranya, només coneguda pels sacerdots, els qui desxifraven el missatge. Durant la nit, dues serps que representaven el déu anaven reptant tranquil·lament al voltant dels malalts i menjaven de la carn dels animals immolats. Aquestes serps, anomenades Saminis Longissimus, no tenien verí i simbolitzaven la renovació en mudar de pell cada any. Les visions que es produïen en la incubatio eren degudes a la suggestió o a l'ús de drogues i narcòtics extrets dels opiacis plantats als jardins del santuari. Una vegada sedats els malalts, alguns d'ells eren tractats amb intervencions quirúrgiques, la qual cosa s'ha demostrat per la troballa de gran nombre d'instrumental quirúrgic en el santuari. A més, es realitzaven altres activitats mèdiques pròpiament dites, com a dietes específiques i banys en aigües medicinals, així com assistència al teatre i participació en activitats religioses. I tot i això contribuïa a la seva curació miraculosa. Existia la tradició que els pacients que s'havien curat oferien exvots que consistien en la representació en argila dels òrgans sanats. Pervivència, símbol de les farmàcies. Com hem vist, els dos atributs de la divinitat eren la copa i la serp. Tots dos elements simbolitzaven el món femení i mostraven una naturalesa cíclica. En el cas de la serp, amb la capacitat de canviar la seva pell, indicava la possibilitat de ressuscitar i també representava la medicina, el verí en la serp, que pot sanar o matar. Pel que fa a la copa, seria la contenidora de vida i salut. La copa i la serp van ser utilitzats com a símbol de les farmàcies professionals des de 1796, després de ser emprat aquest conjunt en una moneda acunyada per la Societat Farmacèutica Parisenca.